Avui, quan faltaven 5 minuts per les 10 del matí, la Guàrdia Civil, juntament amb el secretari judicial, s'han personat a l'Ajuntament per demanar tota una sèrie de material vinculat a una peça que està sota secret de sumari i que, per tant, com a portaveu del Govern no puc donar més detalls sobre el contingut d'aquesta peça, que està vinculada al denominat cas Iniplo, que és un cas vinculat a la investigació d'unes contractacions que es van dur a terme vinculades a temes d'immigració i a temes d'atenció social. Com a Ajuntament, com a portaveu del Govern, simplement dir que estem a disposició de la justícia, que sempre ho hem estat en aquest cas, que tenim el ferm convenciment de que, malgrat van haver irregularitats des del punt de vista de gestió, no hi ha, en aquest cas, objecte penal. En tot cas, respectem absolutament a la justícia, el jutge vol investigar tot aquest tema i, per tant, el que estem és a disposició i amb el desig de que la investigació pugui acabar l'abans possible. El mateix que he comentat abans, la veritat és que a mi m'ha sorprès la notícia aquest matí de la detenció del senyor Cuadrado. En tot cas, si el jutge considera que requereix un interrogatori, perquè tal com estan anant aquest tema, les detencions tenen a veure amb interrogatoris i escorcolls, però vaja, després hi ha tot el procediment d'investigació general. En tot cas, respectar la decisió del jutge i, com he dit abans, que pugui resoldre l'abans possible. Quan va deixar el seu càrrec a Gustavo Cuadrado? Jo crec que a l'octubre, no?